dia plovent, no? Hem començat el dia una miqueta difícil. A quina hora s'ha començat? A les 11 hem començat les cucanyes, hem començat una mica difícil perquè plovia una mica, però bueno, el temps s'ha arreglat una miqueta i hem pogut pues, acabar el dia amb normalitat. Pues, els nens han fet activitats que havien preparat els escoltes, diversos jocs, també ens van cedir un inflable, han pogut jugar totes les criatures allà baix, la penya del Barça ha fet un vermut final pels pares, que poguessin fer una miqueta allà de veure, i els nens al final de tot estaven entretinguts amb unes cucanyes de l'Arnau Colom, l'artista cambrilè. Quan et giris et faran un fort aplaudiment, d'acord? Va, d'acord, d'acord. A la una, a les dues i a les tres. Em giro! On tindrem els grups locals, Papagallo, Tocafusta i un DG. A tots, doncs, moltes gràcies i fins la tarda, que allí ens trobarem un cop més. A la tarda hem tingut la cursa solidària, que també estem força contents, perquè hem fet uns 220 participants, doncs bueno, per nosaltres ja és un èxit. Tot el que puguem fer és un èxit sempre. Hem pogut donar, sobretot, veu de potser gent que no sabia què li passava al Jordi, què li havia passat, i hem recaudat un fons per ell, que és el més important de tot. La colla gegantera, hem portat tot el seguici festiu nostre, els castells han col·laborat fent dos pilars, la colla bastonera infantil també han fet un ball. Això estem molt agraïts perquè totes les entitats s'han mostrat a fer aquest tipus de coses. Això al final s'agraeix molt. Triatló ens ha organitzat tot el tema de la cursa, clar, nosaltres en fer curses no teníem experiència, la cosa també ens ha anat molt bé. La penya del Barça ha fet també una xocolatada amb unes galetes que molta gent de la penya del Barça ha anat fent, cocs, per això és que et dic que totes les entitats s'han abocat molt. També hem de dir que el Jordi era una persona que s'abocava molt amb les entitats, o sigui que ara li retornen tot això. Ara tenim el sopar aquí, hi ha unes 450 persones, més o menys, que ens l'han cuinat la cofreria i ens l'han servit la triple, el que dèiem, no? Totes les entitats, cadascú ha ficat una miqueta el seu gra de sorra. Igual que Autoràdio Cambrils, que ha muntat tot això gratuïtament, la cooperativa que ens ha donat coses per la cursa gratuïtament, la cofreria, de diverses empreses que ens han regalat, ens han donat coses. És a dir, que nosaltres en aquest sentit estem molt, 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 molt contents de la rebuda que ha tingut. Al balanç donem un 11. Tot el que sumem més de zero ja per nosaltres és positiu, i a part el que diem, que ens hem unit un munt d'entitats, molta gent del poble, i nosaltres hem quedat molt, molt, molt contents. Esperem més endavant, bastant més endavant, poder fer alguna cosa més. I després tenim concerts de grups locals, que tots s'han ofert desinteressadament. Això també s'ha d'agrair moltíssim.